Imagina que en qüestió de segons la teva vida canvia per complet. I allò que vius, el que rodeja, allò que estimes, esdevé un núvol de pols, una muntanya d'enderrocs, de ferrar, de caos, de desesperació. Haití, el país més pobre d'Amèrica. El desolador balanç de mort i destrucció després del terratrèmol és fruit de l'empobriment que pateix el país des de fa segles. Les imatges i informacions que ens arriben des d'Haití segueixen essent desesperançadores. El que Nacions Unides ha qualificat com el major desastre que mai ha hagut d'afrontar, amb desenes de milers de morts i desapareguts i gairebé 3 milions de persones amb una situació límit. Moltíssimes persones haver d'atendre i tot un país haver de reconstruir. Nosotros hemos entrado, hemos recorrido sus calles para saber cómo viven sus habitantes los días posteriores al terremoto. Esporles, una vegada més, ha volgut mostrar la seva solidaritat i per això entitats, associacions, col·lectius han volgut sumar esforços per contribuir i posar el nostre petit granet d'arena, organitzant tot un conjunt d'activitats destinades a recaudar fons que aniran dedicats exclusivament a ajuda d'emergència a través del que s'anomena el Fons Mallorquí de Solidaritat i de Cooperació. Senyors, gràcies per la seva assistència. En tots vostès, Vivian Cauma.